fins ara la Masia ha posat l'accent en els homes. Vull dir, això gairebé sembla que no descobrim res perquè la història s'ha escrit així i per això s'està reescrivint i buscant també l'accent en el paper que devien tenir elles. Josep Anton, en el moment en què emergeix la figura sobretot de la seva mare, la Caterina Ballester de Carro, una dona que l'hem de tenir sempre molt present perquè sovint només les definim o les hem vist com a consorts i no és així. És a dir, quan mor el pare, qui es posa al capdavant dels negocis és justament la mare. I vol dir que bé que devia tenir unes habilitats, bé que va haver de prendre decisions i d'alguna manera va ser una dona forta en aquest sentit. Tant a la Caterina Ballester de Carro, que també venia d'una família important, com el que serà la seva futura esposa, Josefina Pepita Alzinelles, que aparentment sembla que en els escrits de Josep Anton aparegui només en aquesta part més emocional o aquesta part més amorosa, però hi ha més d'una ocasió que Josep Anton, quan pren algunes decisions, per exemple, quan marxa també a l'exili, algunes decisions diu obertament que les consulta, d'alguna manera les consensua amb Pepita Alzinelles. És veritat que ell tampoc, a vegades no va ser massa generós amb ella, fins i tot hi ha alguna carta en què diu que físicament no era agraciada, però que en canvi li reconeixia aquests patrons habituals de la formació i del paper que tenien les dones en les societats burgeses. Li diu que és molt bona mare, que sap cosir, que sap fer aquestes coses, sus labores que et deia. Però és veritat que en paral·lel, i potser a mesura que puguem anar fent una recerca una mica encara més aprofundida, jo tinc la impressió que Pepita Alzinelles ocupa un paper més important del que se li ha donat fins ara i que necessàriament ha d'acabar emergint.